Catalunya a tothom. Els grups municipals ens vam trobar fa uns dies per buscar la fórmula de fer una Diada Nacional de Catalunya el més unitària possible. Unió, força, cooperació, sentiment nacional i una certa indignació envers les darreres sentències dels tribunals espanyols cap al català era el que es va poder palpar diumenge al parc de Pompeu Fabra. Les diverses formacions polítiques del poble, amb la ja acostumada absència del Partit Popular, van acostar-se fins al monument de l'11 de setembre per celebrar-hi una diada que enguany defensa sobretot la llengua i un sentiment de pàtria més que en d'altres ocasions. Allà els partits polítics van poder fer les seves ofrenes florals, enguany però fora de programa dels actes institucionals i amb un cert desacord. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a apedaçar. Davant del monument, els portaveus de les formacions assistents van aplegar-se per llegir el públic present ara mateix, el poema d'èxit d'aquesta diada, obra de Miquel Martí i Pol. A continuació es va interpretar els segadors i el cant de la senyora de la mà de la coral cardedeuenca i amb el públic assistent s'hi va anar afegint progressivament. I bona diada a tothom. Visca Catalunya! Finalment, i després d'hissar la senyera, els assistents a l'acte institucional de la diada van poder gaudir també d'un bon repertori de sardanes de la mà de la cobla i l'uro. Enguany, l'11 de setembre, es va celebrar amb algun canvi. Els partits polítics de Cardedeu van acordar no fer els parlaments per formacions, sinó celebrar la diada conjuntament llegint un poema de Miquel Martí Pol. I on som? On som? Durant la diada, la defensa de la llengua i la polèmica immersió lingüística van ser dues qüestions que van estar molt presents. La diada de Catalunya ha de ser una diada de tots. Sabem que són moments complicats. Demà mateix, a les 7 de la tarda, hi ha la convocatòria de Som i Escola pel tema de la llengua. Però una cosa no treu l'altra. Unitat i tots endavant per Cardedeu i pel país. Els catalans sempre en moments difícils ens hem sortit. La prova ha estat històricament des de l'11 de setembre del 1714. Ens hem d'en sortir, per tant, d'aquesta crisi global que hi ha ara, amb l'esforç, evidentment, de tothom. Cridem sempre a tothom doncs, que hi vagi, i més que res, doncs, perquè és una manera de fer presents als carrers les nostres idees i la dignitat que demanem per Catalunya i aconseguir la independència el més aviat possible. Estem acostumats a batallar, a lluitar, i seguirem en aquest camí per garantir que tothom tingui una vida digna, que tothom tingui mitjans de cultura, mitjans de sanitat. Desitjar una bona diada de l'11 de setembre a tots els ciutadans de Cardedeu i de tota Catalunya i demanar-los doncs, que no afluixem, vull dir que és la nostra terra i l'hem de defensar a tots els efectes. És una data per reflexionar sobre això i prendre mesures per fer un pas endavant que és necessari pel nostre país cap a l'estat propi. Una diada més que, com cada any, va estar envoltada d'identitat nacional i emoció i que, un cop més, no va comptar amb la presència del Partit Popular.